Hola, molt bona vesprada. Comencem setmana i en este temps de Magazine Telesafor els proposem que es posen còmodes i prenguin bona nota perquè anem a xerrar amb Toni Orengo, que és un expert de les brosses, de les herbes que podem trobar en el nostre entorn més pròxim i que podem aprofitar tant per a la salut com en la cuina. Acaba d'editar el seu darrer treball, Herbolari Medicinal. Ahir ens fa una mena de descripció ben detallada amb pràcticament 10 dotzenes i mitja d'herbes, tant silvestres com les que podem conrear a casa per aprofitar, com dèiem, per a qüestions de salut com per a cuinar. Així és que prenguem bona nota perquè ens traslladem fins al riu Serpis de Gandia, a la vora del riu Serpis, perquè allí hem gravat aquesta entrevista que espero que aprofitem. En la guia que estan veient en les imatges es presenten algunes de les plantes medicinals conreades i silvestres més corrents al nostre territori. Hi trobarem descrites i localitzades 10 dotzenes i mitja de plantes que, a més de ser comunes i fàcil de trobar, són acceptades com a plantes remeieres per part de la ciència farmacològica. En la fitxa de cadascuna de les plantes s'inclou una fotografia representativa, una breu descripció botànica, el lloc en el que habita, la part utilitzada i com es recolecta, les substàncies responsables de la seva acció o principis actius, indicacions sobre l'ús i formes d'administració senzilles per a tractar les diferents malalties i afeccions. Hola, molt bona vesprada. Este és el llibre protagonista d'este test de Magazine Telesafor, Herbari Medicinal, guia de les plantes remeieres valencianes més comunes. L'autor ens acompanya, Toni Orengo. Toni, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, vaig a llegir directament aquesta guia, que està editada en Tívoli, forma part d'una col·lecció de l'Institut d'Estudis Comarcals de la Marina Alta. Bueno, Toni Orengo, tu eres de Beniopa, de la nostra comarca, eres un apassionat de la muntanya, de l'etnobotànica, però aquest no és el primer treball que publiques, perquè has publicat altres en aquesta mateixa editorial Tívoli, llibres Herbari Vell, del País Valencià, Herbari Mengívol, Herbari Excursionista i Herbari Tòxic. Com deia, quan deia que és un apassionat, això no és exagerar, no? Bé, en principi no és exagerar. Sempre des de ben menut, jo a vegades ho explico, quan vaig a presentar un llibre sempre explico la mateixa història, que quan es va repartir les feines de casa, com que jo tinc tres germanes, cadascuna, pues, una li va tocar escurar els plats, l'altra netejar, passar la granera i el motxo, diguem-ne, i l'altra llevar la pols, i van dir, i el Toni què fa? Pues Toni que s'ocupa de les plantes, que com és un xic, pues, no pot fer feina, era una altra mentalitat. Sí. Bé, així vaig començar en pocs anys a cuidar les plantes de casa, de la mare, de la iaia i això, i a poc pues, va néixer en mi la passió de les plantes i després, bueno, la meva vida acadèmica ha estat al voltant del món de l'agricultura, del medi ambient, i després la vida professional, l'actual, pues, també soc professor de formació professional, el tema temes d'agricultura, temes de medi ambient, temes forestals, i ja dic que sempre m'ha agradat. El que sí que vull que tingueu en compte és que soc un apassionat de la muntanya, això, però sembla que no tinc massa imaginació, perquè tots són herbaris, que potser haurien d'haver canviat una miqueta el nom, però bé, és el que hi ha. Toni, quan parlem de plantes medicinals, estem parlant d'una saviesa, d'una tradició mil·lenària que s'ha fet servir, però cal tindre els coneixements, és a dir, que no està inventat, ja fa molts anys que tu recuperes aquesta tradició. Sí, no, la medicina... La medicina actual, diguem-ne, la medicina purament farmacològica o basada en els fàrmacs de síntesi, és recent, el que no és recent de la medicina natural, que té diferents mètodes i un d'ells és la utilització de les plantes. L'home com a espècie ha viscut directament en la natura, totalment imbricat en la natura, feia servir com a alimentació els vegetals sobretot, també animals, i per a guarir-se, per a curar-se, utilitzar les plantes que, per el fet d'anar provant-les, per el sistema d'èxit i error, va anar veient que eren necessàries per a mantenir una salut determinada. I així en la comarca, el que vull dir, clar, que després de mil·lennis i pues, en les noves generacions o diguem, en els nous temps, el que és la medicina natural, o en el cas de les plantes medicinals, pues havien anat una miqueta a la baixa, la gent s'havia desconnectat de la natura, però va haver un personatge així a la Safor, en aquest cas al poble de Berreguard, que és el Joan Pellicer, que va tornar a posar
vamos, en boga tot el món de la etnobotànica, de l'estima, i sobretot en general de l'estima per les plantes, tant les plantes que mengívoles silvestres, com les plantes tòxiques, com les plantes pues això, medicinals en aquest cas, no? I els llibres que jo faig, pues en tot cas, són un homenatge al Joan, que va ser mestre meu i de molts altres. Mm. Bueno, quan parlem de plantes medicinals, tu has aquí, en la teua esta última guia publicada, deixes ben clar que és aquella que conté en qualsevol dels seus òrgans alguna substància amb activitat farmacològica que pugui ser utilitzada a finalitats terapèutiques. I cada vegada hi ha un major, després d'aquest paronet, diguem, que acabes de comentar, cada vegada i actualment està més de moda, afortunadament, i hi ha un major interès per el tema de les plantes medicinals. Sí, en general per la salut, i molta gent es dona compte que hem de tornar una miqueta a la vida més natural, a fer esport, a relacionar-se amb la natura. Cada vegada es veu més gent que passeja per el camp i que, en definitiva, fa una dieta més saludable. Comencem a veure que l'alimentació càrnica, pues, té uns efectes negatius que són prou evidents, i cada vegada més gent que està reduint el consum de carn i està augmentant el de verdures, i també en el cas de l'agricultura ecològica, pues cada vegada hi ha més gent que relaciona els productes ecològics sense tractaments químics afegits amb un més alt grau de salut. I en el cas de les plantes medicinals, pues també, no? O sigui, qualsevol que isca una miqueta al camp sempre trobarà gent que està cada vegada més interessat per les qüestions naturals, que és una miqueta d'on venim, no? És la tradició vital dels nostres pobles. Clar, i nosaltres en este grup mediàtic estem també interessats des de fa molt de temps, molts anys, gràcies a la teua col·laboració, perquè anem a recordar que Toni Orengo té una secció fixa en el test de magazine de l'Hoy por Hoy Gandia, en el Ràdio Gandia Ser, és divendres, Natura a casa, i després en Telesafor, així, també dimecres, tens Natura propera, o fas un repàs de les diferents propostes que ens arriba de forma natural. Però parlem d'este herbari medicinal, d'esta guia. Està estructurada en plantes medicinals d'hortes i jardins, plantes medicinals silvestres, i després una bibliografia bàsica, per si algú té ganes de conèixer un poc més. Fa un mes, no?, que ha eixit al mercat, recordem, l'editorial Tívoli. Sí, va ser el mes de desembre, no recordo exactament quin dia, a mitjans de desembre el vam acabar. Sí que vull dir, pel que fa referència de Ràdio Gandia Cadena Ser, que jo sempre recorde també que els llibres, quan la gent em preguntava, hi ha molt de treball fet, no? En definitiva, no ha sigut tant perquè vaig, a banda de la col·laboració en la tele, que ja feia anys que ho feia, sí, en la revista Micro, uh-huh, pues vaig estar durant molts anys, 4 o 5 anys, totes les setmanes escrivint un article sobre les nostres plantes, que m'han servit després per adaptar-los al que han sigut després els llibres, tant de plantes silvestres mengívoles, com de plantes tòxiques, com en aquest cas de plantes medicinals. Tot així, tot allò que ja tenia escrit, pues, ha sigut una miqueta, pues, això, readaptar-ho al format llibre i publicar-lo. Vull dir que gràcies al grup Ràdio Gandia, pues, que m'ha facilitat De fet, molts treballadors de Ràdio Gandia, pues, m'anima. Tot això que fas i que escrius en el micro, algun dia es podria convertir en un llibre. Pues això, al cap d'uns anys, fa 3 o 4 anys que vaig començar en els herbaris, pues, aquestes prediccions i aquests ànims que em donàveu, pues, han fet realitat. Ara anirem entrant un poc a l'estructura per veure les parts que formen part d'aquest herbari medicinal, però anem a repassar, per curiositat, herbes, plantes que podem trobar o que passem per el costat d'elles dia rere dia o de forma prou habitual i no sabem quins són les. Per exemple, així jo veig la canya, la típica canya que tenim, així, per exemple, vora el riu Serpis, en tenim, que la veritat és que també té la seua, esos principis actius i que podem aprofitar, no?, la canya. Sí, la canya és germana del gram, són plantes que tenen uns rizomes, és a dir, unes tiges o una mena d'arrels que van per baix de terra, però de manera prou superficial, i que poden utilitzar-se com a plantes diurètiques, també inflamatòries i galactògenes.
Galactogen vol dir, pues això, que pot ajudar a la producció de llet per part de les mares. Però sobretot són plantes que s'han gastat tradicionalment, encara que la canya té mala fama per diferents motius, són plantes que s'han gastat per millorar la diuresi, eliminar orina i demés, i tots els productes tòxics que puguen anar afegits a l'orina, i també com a antiinflamatòria, perdó. Ja dic que és un ús tradicional d'aquest vegetal. Jo suposo que és recomanar, a banda del contingut interessant, per allò de la curiositat, perquè la gent, de ben segur que llegint esta guia, fitxa rere fitxa, es pot endur més d'una sorpresa de dir, ostres, jo no sabia què. Bueno, segurament sí, la gent intenta saber-ne, però clar, hi ha moltíssimes plantes sí. que poden utilitzar-se quan un eix al camp, i el que he fet, normalment quan parlem de plantes medicinals, parlem de plantes medicinals silvestres, aquelles que trobem a la muntanya. Jo el que he fet ha sigut un recull també d'aquelles plantes que podem trobar al jardí, que moltes vegades tenim dins de casa, sí. i que poden ser també útils. Per exemple, el llorer. El llorer és una planta que trobem en molts jardins, a vegades la trobem també silvestre, però és una planta que ja dic, moltes vegades es té a casa, tallada en forma de bola, d'una manera més o menys ornamental. Sí. És una planta que solem posar a alguns cuinats, a les llentilles i a alguns guisats, i és una planta que és boníssima perquè és digestiva, és carminativa, ajuda a eliminar els gasos que... I per això... Encara que la gent no fos conscient, quan la posàvem a les llentilles, als potatges de cigrons i això, era perquè realment ajuda a evitar l'acumulació de gasos que tenen la majoria de llegums. I són plantes que, ja dic, que són fàcils de trobar i que tenen un ús molt, molt adequat per a la vida diària, perquè la digestió és la base d'una bona salut. No? Toni, crec que qui tinga ganes de fer règim, el llorer no és massa recomanable, no? Però allò que estimula la gana de menjar? Ah, bueno, sí, és un estimulant també de la gana de menjar, però bueno, un estimulant, diguem-ne suau. La gana de menjar normalment ve de fàbrica, ve de casa. Sí. Sí. Bueno, anirem fent menció, perquè, per exemple, també tenim, abans de parlar ja de l'estructura llibre, la Maria Lluïsa, la Yerba Luisa, que també és una planta que tal vegada desconeixem els seus principis actius. Sí, no, la Maria Lluïsa és una planta que no tot el món coneix, però que en molts patis i en cases de pues això, en balcons, en terrats, en l'horta o en el jardí, la podem tindre com a planta pues això, aromàtica, una planta, sobretot, més que la pròpia capacitat de la planta, que és una planta molt digestiva i que sempre vindrà bé prendre una tasseta després de cada una de les menjades per ajudar al que dèiem, per ajudar a la digestió, que ja dic que és la base de la salut. És una planta que la podem afegir a qualsevol tipus d'infusió de qualsevol altra planta, perquè no totes les plantes tenen bon prendre. La Maria Lluïsa té un prendre excel·lent, i el que fa la Maria Lluïsa és que no aporta cap efecte negatiu quan la combines amb cap altra planta, i quan necessitem prendre, per exemple, la canya o el gram o altres plantes que tenen un gust amargós, la barreges en unes fulles de melissa i aquest sabor canvia i te la prens a gust, perquè al final també la salut va relacionada molt en allò que fem a gust, no? Qualsevol cosa que facis a desgust ja estàs creant-te una negativitat que no és gens bona per la salut. Per tant, hem de prendre les plantes amb gust de prendre-la, amb una actitud també positiva. I la Maria Lluïsa és la número 1 per això, per a millorar el sabor de qualsevol tipus de te, infusió o de cuit o manera que utilitzes la planta. Es pot utilitzar, sí. Pot utilitzar també en la cuina, no? Una coca de llanda, li pots afegir una infusió, la pots fer en una infusió de Maria Lluïsa, donar-li aquest toc allimonat, i a més pues, li aportes la qualitat medicinal que és ser digestiva. Si els sembla interessant, estos exemples, ja saben, han de comprar aquesta guia, Herbari Medicinal, en editorial Tívoli, de Toni Orengo. Però anem per parts, perquè hi ha alguns aspectes que inclous en la guia que són importants, a banda d'aquests principis actius, des de tanins, principis amars, resines, olis essencials, el significat, no? Però important, recol·lecció, assecament i conservació
de les plantes remeieres, perquè l'època de, en general, l'època de recolectar plantes va de la primavera fins al començament de la tardor, especialment per a les plantes en les quals les flors són els òrgans on s'acumulen bona part dels principis actius. I altres plantes s'han de collir preferiblement durant la tardor i l'hivern. En tot cas, per recollir plantes d'una manera segura i respectuosa, cal tenir en compte alguns consells que tu dones en aquesta guia, perquè és important el moment per a, de recol·lecció de cada planta. Sí, perquè les plantes medicinals tenen aquests components, aquests principis actius, són com una mena de defensa de la planta davant una sèrie d'inconvenients vitals que pot tenir la planta. O sigui, són de vegades productes que fan fugir als herbívors que se la poden menjar, i la major part dels casos són productes que ajuden a la planta a suportar l'excés de calor i la sequera. Es volatilitzen aquestes olis essencials, per exemple, i mantenen la planta una miqueta més fresca i sense tanta evaporació d'aigua. Per això la millor època de recol·lecció és primavera i estiu, que és quan la planta té flors i té major quantitat de principis actius, de productes que són medicinals per se, no? Per tant, seria aquesta l'època, i també és convenient, doncs, dins d'aquesta època, els dies assolellats, i aleshores del migdia, quan la planta té més capacitat, més contingut d'aquestes essències. És important també donar a conèixer que moltes vegades la gent va a replegar plantes, o no va a replegar plantes, va a la muntanya simplement a passejar i veu una planta, un timonet, un romer, i moltes vegades arrencar directament en un estiró. Si pegues un estiró, diguem-ne, arrenca la planta d'arrel, i és un exemplar que el condenes a morir. L'important és tindre una navaixeta, unes tisoretes d'esporgar i anar tallant, deixant la planta, pues, això, que les pròpies arrels es mantinguin ahí. Pots anar tallant unes plantes sí, unes no, i deixar sempre que la planta, pues, puga tindre vitalitat posterior, sí. no acabar en ella directament. Sí, aprofitar-se de la natura, però sempre respectant-la, ese seria. Altre aspecte que tu expliques també molt bé, per aquesta varietat, tu has parlat abans d'una infusió, perquè és un dels mètodes de preparació. Sí. Hi ha diversos mètodes que també recull en este llibre, que també, perquè cada no sé si algunes plantes tenen són millors per a infusió, altres són més per a una decocció. Sí, no, el mètode més freqüent més és fer una infusió. Una infusió, sí, és el que estem acostumats a fer, sobretot al bar. La infusió de camamirla, de poliol, de timonet, de te, molts altres, no? És simplement calfar aigua, quan comença a bullir, apagar el foc, diguem-ne, i aleshores a portar la planta, en el cas dels bars o a vegades a casa, en una bolseta que deixa traspuar l'essència, i a casa podem fer-ho tirant la planta directament, tapant, i esperar 5 o 10 minuts i després colar, i això seria una infusió, és el mètode més. Però hi ha algunes plantes que són més dures, per exemple, alguna planta que hagi utilitzat la corfa o les arrels triturades, i aleshores necessita una miqueta més de temps de cocció, seria un decuit, seria deixar 5 o 10 minuts la planta dins de l'aigua bullint, durant això 5 o 10 minuts, després esperar 10 minuts en el foc apagat i tornar a colar. De vegades es fan el que diuen maceracions, que és la planta en un líquid durant un temps. La més famosa de les maceracions són els olis, o els alcoholats. Per exemple, l'oli de pericó, que és una planta famosíssima i una planta que haurien de collir ara el mes de maig o juny, fer oli de pericó, és una planta magnífica per a evitar cremades i per a problemes de la pell en general. O també és molt conegut l'alcohol de romer, per a fregues, per a dolors musculars, etc. I no és més que posar romer en alcohol durant un temps i després utilitzar-lo per això, per a fregues, per a, ja dic, dolors musculars, ciàtiques, inclús problemes de la pell, per a poder-les curar. Després també, altres opcions són pomades, ungüents o emplastres, i a banda els sucs. Es queden pocs minuts, i voldria que també parlarem d'una qüestió important, perquè estem parlant de plantes medicinals, de plantes naturals, que suposen un remei natural, però s'ha de tindre molt clara la dosificació, perquè segons quines plantes pot arribar a ser perillós. Sí, bueno, en principi les nostres plantes no hi ha, ja dic, van fer l'anterior a este, era un que se'n diu herbari tòxic, sí, que era plantes tòxiques, heberinoses i això, i sí que he de dir que per a poder fer un llibre em va costar una miqueta anar buscant-les, perquè la veritat és que no hi ha massa que siguin tòxiques. Sí que hi ha algunes
que poden comportar, pues, això, mals de panxa, irritacions, però mortals podrien comptar-les en els dits de les dues mans, com a molt, no? El baladre seria, ara que estem en el riu, el baladre seria la planta tòxica per excel·lència. La resta de plantes que coneixem per, com a medicinal, i això una de les coses que hem de saber és saber-la identificar bé. No podem anar a replegar plantes medicinals sense saber-les identificar bé, perquè podríem tenir una confusió que no seria mortal per se, ja dic que les plantes mortals són molt, i simplement el sabor que tindria ja mos tiria cap endarrere, però sí que és important reconèixer la planta bé per no equivocar-nos en alguna que tinga certa toxicitat i que es pugui tindre, pues, no sé, problemes estomacals, diarrees, còlics, etc. I en la majoria de plantes, pues, la dosi és el que ve a ser una cullerada de postre per tassa d'aigua. No passant tant d'ahir, els problemes són mínims. En tot cas, la majoria de plantes, diguem-ne, que ajuden a la diuresi. Si te'n passes una miqueta, el que pots fer és estar tot el dia pixant i simplement danys menors. Ja dic que mentre no t'enganyes de planta, en principi no hi ha cap tipus de problema. Ja dic, o un pessiguet, el que cap en la mà, o una cullerada de postre per tassa o per got d'infusió, i a partir d'ahí no hi ha cap tipus de problema en general. Fem menció a algunes plantes que poden trobar silvestres. Per exemple, el rabet de gat, que de ben segur tot el món el pot identificar, i si no, inclou foto, aquesta guia, que també té els seus principis, no? Sí, el rabet de gat no és una planta molt coneguda, és una planta que forma part una miqueta de l'imaginari dels xiquets, sempre parlem del rabet de gat, però és una planta poc coneguda a hores d'ara. Molt conegudes són el romer, el timoner, sí, la pebrella i altres, les mentes, la melissa. El rabet de gat és una planta que ha passat una miqueta a l'oblit, una planta nostra, que així a Gandia, o en la comarca en general, però així a Gandia en trobaríem fàcilment i d'una manera, pues, això, senzilla i en abundància, sí, a la muntanyeta del Calvari de Beniopo, que és la meva muntanyeta, per dir-ho d'alguna manera, allà en trobaríem fàcilment, i una planta també digestiva. La majoria de plantes, sobretot aromàtiques, com és el rabé de gat, són plantes que ajuden a la digestió, i torno a insistir que la digestió és la base de la salut. I és una planta, pues, això, que la podem utilitzar, té bon prendre també, i la podem utilitzar, pues, això, després d'un, sobretot de menjar copiosos. No moltes vegades passen els dies i no prenem infusions, però sí que és important, sobretot després de menjar pues, en festes o en celebracions especials, que mengem més del que toca, pues sí que va bé prendre infusió, pues, de rabé de gat, de timonet, o de mentes, o de fenoll o d'altres que ajuden molt, però molt és molt, són plantes que en principi podem pensar que no, això són coses de tal, però sí que són plantes que si te la prens notes que la teva digestió ha millorat molt, i el rabé de gat és una de les essencials per a millorar la digestió, i per això recomano anar a la muntanyeta del Calvari o a altres, no sé, a la muntanya de les Creus de Tavernes, que la podem trobar també fàcilment, a replegar-ne. L'ideal és això, anar quan toca, que així pues seria a partir del mes que ve, a partir del mes de febrer o març, la majoria de plantes ja tenen flor, anar unes tisoretes a replegar-ne, a secar-les bé i guardar-les en pots hermètics per a quan la necessitem. O bé anar prenent les plantes digestives, es poden prendre tots els dies, pues al migdia, després del dinar, pues fer-te una infusioneta a casa, una miqueta de mel, de, pues això, de rabé de gat, de timonet o de la planta que uno preferisca. I el cos ho agraeix. Toni Orengo, hem de posar el punt i final. Això és només una breu pincellada del que podem trobar en esta guia de les plantes remeieres valencianes més comunes, herbari medicinal, obra de Toni Orengo. I dic jo, una breu pincellada, si s'han quedat de ganes de més, ja saben, així està este herbari medicinal editat en Tívoli. I recorden que cada dimecres, en la programació de Telesafor, Natura propera amb tot el coneixement i l'experiència de Toni Orengo. Toni, gràcies. Enhorabona per aquesta guia amb plantes medicinals d'hortes i jardins i plantes medicinals silvestres, i una guia més, i a més pel tamany de butxaca, i mai més còmoda impossible. Sí, no, la idea bàsica és això. Sí. Sempre dic que de guies, sobretot de plantes medicinals, hi ha un fum, hi ha moltes guies, cadascú té les seves peculiaritats. Jo crec que el fet diferencial d'aquestes guies que estem editant en els últims anys o mesos són que són molt pràctiques, sí, i són de muntanyes. La portes a la butxaca al pantaló, a la butxaca de la motxilla, a la butxaca de la camisa, i mira, aquesta planta quina serà?
i revises una miqueta el llibre i la pots trobar. Per això dic que és purament és pràctic, sobretot. Sí. Un plaer, Toni. Fins la pròxima. Gràcies, Dani. Posem el punt i final, ja sabem, herbari medicinal, guia de les plantes remeieres valencianes més comunes, de Toni Arengo. Per nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia, i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, al magàzin de Telesafor. I ja espero que sempre és bona nota d'aquestes recomanacions d'aquesta guia, sobretot del títol, l'editorial, per a fer-se amb aquesta guia de butxaca que ens proposa Toni Arengo, ja sabem, col·laborador d'esta casa. Queden 5-6 minutets, ja sabem que des de la setmana passada fem aquesta ullada a informació prèvia de la cursa de la dona, el pròxim dia 29 de març. Així és que deixem amb més informació al voltant de la pròxima edició de la cursa de la dona, que podran seguir en directe per aquesta casa Telesafor. Gràcies. Hola. Ahir va ser el primer entrenament gratuït de la cursa de la dona Vicky Foods. Va ser un dia espectacular, un diumenge com tots els altres que esperem que siguen dels entrenaments gratuïts de la 13a edició de la cursa de la dona. Miguel Ángel va començar a ficar-nos les piles per a que arribem a la cursa de la millor forma possible. La setmana que ve tindrem entrenament el dissabte, dia 15 de febrer, a l'Avinguda de les Corts a les 10 del matí a Tavernes de la Vall Digna. I el diumenge tindrem entrenament també, diumenge 16 de febrer, al Centre d'Innovació de Vicky Foods a Villalonga, al Camí La Font número 25. Com sabeu, l'objectiu de la cursa de la dona, l'objectiu principal, és fomentar l'esport entre les dones. Per això, no sols el diumenge 29 de març, sinó que dos mesos abans hem de començar a fer esport i promoure aquesta activitat física entre totes les dones. Aquest any és una novetat l'entrenament gratuït a Villalonga. Serà aquest diumenge, dia 16 de febrer. Per altra banda, tindrem també entrenaments a Oliva el dissabte 22 de febrer i també a Benirredrà el diumenge 1 de març. Com sabeu, sempre des de l'Ajuntament de Benirredrà tenen un xicotet obsequi per a totes les participants. L'entrenament gratuït d'Oliva aquest any també serà diferent. Tindrem molt de comboi i molta festa. Sabeu que la paraula comboi és una paraula que utilitzem moltíssim per a descriure les sensacions del dia de la cursa de la dona. Esperem que totes vingueu i disfruteu i gaudiu d'eixa festa de l'esport i de les dones. Recordem també que tots els diumenges hi haurà entrenaments gratuïts. Aquest any tenim la sort de que el dia 8 de març, el dia de la dona, cau diumenge. Hi haurà entrenament gratuït a Gandia, al Parc Joan Fuster, enfront de la Guàrdia Civil. A més, l'àrea d'igualtat de l'Ajuntament de Gandia està recolzant-nos i col·laborarà amb aquest entrenament i també pot ser que n'hi hagi algun xicotet obsequi per a totes les participants. Serà un dia molt especial. Per altra banda, diumenge 15 de març. Com sabeu, tots els anys, el dia 15 de març, es fa l'entrenament faller. Es fa un xicotet recorregut per les falles més importants de la ciutat. Aquest any, sent diumenge, tornarà a haver entrenament gratuït el dia 15 de març, entrenament faller. I per últim, el diumenge 22 de març, l'últim diumenge abans de la cursa. Aquell dia ens ficarem les piles per arribar de la millor forma, a acabar l'entrenament i saber que el cap de setmana següent anem a disfrutar de la cursa. Vos esperem a totes. Sabeu que podeu inscriure-vos ja des del dia 20 de gener als punts d'inscripció físics de Gandia, de Ondara, de Dénia, de Sueca, de Tavernes i també a la nostra web www.cursadeladonagandia.com. No espereu, inscriviu-vos ja.